Hola, xics i xiques. Mireu, us vaig explicar un poquet els deures de mate d'esta setmana. En este cas, vos hem demanat que vos inventeu vosaltres dos problemes matemàtics. Un l'haureu de resoldre mitjançant una suma i l'altre mitjançant una resta. Anem a començar per el de la suma. Diu, inventa el teu problema. Primer pensa en problema matemàtic. Han d'eixir dos companys o companyes de la teua classe. Això no és obligat, però si vos val, igual és més divertit. I el problema s'ha de resoldre mitjançant una suma. O sigui, heu de pensar una operació que siga una suma. Val? Passem. Mireu a mi avui qui me va ajudar. Diu, així et deixo un exemple amb dos amics que de segur coneixes. Es coneixeu, no? Són Yeti i Doni, de Superwings. A mi m'agraden molt aquests dibuixos perquè m'agrada molt viatjar. I el problema diu, Jet i Doni han jugat un partit de bàsquet. Jet ha aconseguit 32 punts. Ahí podeu veure els 32 punts de Jet. 3 desenes i 2 unitats. 30 més 2, 32. Doni n'ha fet uns pocs menys, 24. Així tenim les 2 desenes més 4 unitats, 24 punts que ha fet Doni. I la pregunta és, quants punts han aconseguit entre els dos? Què hauré de fer? He de fer una suma, he de sumar els 32 punts de Jet més els 24 punts de Doni. Us vaig a deixar un momentet per a que penseu, a veure quin és el resultat. Estic segura que ja el sabeu. Heu fet la suma? Recordeu, podeu sumar primer les desenes i després les unitats. O al revés, podeu sumar també primer les unitats i després les desenes. Vinga, va. El resultat és 56. Entre els dos han aconseguit 56 punts. Fan molt bon equip. Sempre s'ajuden entre ells. Mireu, així ho tenim, val? Ho teniu amb furgadents, ho teniu amb números. Tenim 5 desenes, 50 i 6 unitats, 6. 50 més 6, 56. I ara per acabar, vos dic algunes paraules que vos poden ajudar a inventar-vos problemes amb sumes. Per exemple, podeu juntar els meus xoguets més els d'un amic. I si els sumeu, tindreu el resultat. Podem comprar. Jo tinc 4 pomes i en compres 5 més. Quantes ne tinc? Regalar. La meva amiga té 5 cotxes i jo li n'he regalat 10 més. Quants ne té en total? Donar. A la classe teníem 25 llibres. De la biblioteca ens n'han donat 25 més. Quants en tenim? Trobar. A veure què se m'ocorrís. Estava jugant en 3 pedretes i me n'he trobat 7 més. Quantes en tinc en total? Vindre. Avui és el meu aniversari. Al meu cumple n'érem 15 persones i n'han vingut 7 més. Quants n'eren en total? Recordeu que el resultat ha de ser sempre més grans que els sumants, que són els números que ens ixen en la suma. Val? Vinga, espero haver-vos ajudat.